Expo Ebre, la fira multisectorial de les Terres de l'Ebre, torna a Tortosa en la seva 78a edició. Enguany es dedicarà als objectius de desenvolupament sostenible i l'agenda 2030, i tota la fira tindrà novetats importants. D'entrada tindrà un dia més i se celebrarà entre l'1 i el 5 de maig. Hi participaran uns 200 expositors que ompliran el pavelló firal de Remolins i també la zona exterior. Dins s'hi podran trobar alguns apartats específics dedicats al medi ambient, les noves tecnologies o l'economia responsable. A la zona del pavelló firal estem al 100% de l'ocupació, per tant, demostra, no?, una vegada més l'interès dels expositors per participar en aquesta fira. Una fira que potenciarem i centrarem en els objectius de desenvolupament sostenible, ODS, de l'agenda 2030, que situarà Tortosa com a capital sostenible del sud de Catalunya. A més, Expo Ebre inclourà també el 4th Fòrum Econòmic i Social de les Terres de l'Ebre. Serà el 2 de maig i tractarà també temes específics de l'agenda 2030 a l'Ebre. Enguany, a més, Expo Ebre comptarà amb un suport especial de la Diputació de Tarragona, que aportarà 100.000 euros a l'esdeveniment. L'agenda 2030 és un dels nostres principals objectius. Per què? Evidentment, perquè és cap a on anem i cap a on treballem. I per tant, la Diputació, quan se volen incorporar canvis, quan se vol innovar, han d'estar al costat perquè volem ajudar el territori i entenem que la Diputació de Sèrie ha de ser present en aquesta fira, ha de ser present en una de les fires de referència del territori, també del país. Per tant, havien d'ajudar en aquest any, especialment per tota la simbologia que tenia aquest canvi. A banda de la vessant de debat i específica, Expo Ebre també inclou, com és habitual, un espai de degustació i tas i també diversos espais lúdics, com ara zona de concerts, food trucks i expositors d'artesania i comerç de proximitat.